la meva nena, jo sóc el seu bebè. Jo de lo que tinc ganes és de que ens ho passem bé. I és la meva nena, jo sóc el seu bebè. Jo de lo que tinc ganes és de... Benvinguts i benvingudes al nostre podcast cultural. Jo sóc la Bea, del Quebec, i en l'episodi d'avui, Palinça Bombàstica, els meus col·legues i jo us parlarem de la nostra experiència durant l'estada lingüística d'aquest estiu. Primer de tot, us presentaré els meus amics. Hola, sóc la Martina i sóc d'Itàlia. Hola, sóc en Jordi i sóc de la República Txeca. Hola, sóc l'Antonella i sóc de Croàcia. Perfecte. Llavors, la primera pregunta. Quin element de l'estada us ha sorprès més? Crec que el que em va sorprendre més de l'estada és la capacitat de crear enllaç amb persones de tot el món en tan poc temps. I també la possibilitat de comunicar amb persones geogràficament distant i de compartir experiències amb ells. Perquè al principi jo no pensava que hauria estat una experiència tan bonica i a més pensava que hauria estat una mica difícil i al final vaig entendre que no existeixen fronteres entre les cultures i que no estem tan lluny els uns dels altres. Gràcies, molt bé. I tu, Jordi? Doncs a mi m'ha sorprès moltíssim que hi ha tanta gent de Canadà, perquè la Canadà no és gaire a prop de Barcelona, de València, dels altres països parla catalans. I, per exemple, hi ha tres persones que estudien el català plus un assistent professor de Quebec, però només una persona de França. I la raó que és que a Canadà, a Quebec, també es parla una altra llengua que al rest del país doncs, es parla francès i és molt important que... Per la gent de Quebec que identifiquin amb altres regions minoritàries com català, valencià i la llengua també. Sí, tens raó. Sí, gràcies. Mm-hmm. Perquè ets de Quebec. Sí, exactament. Doncs tu saps de què parlo. Exactament. I tu, Neva? A veure, jo sóc una persona molt social i per mi la cosa que m'ha sorprès més i que també m'ha agradat més és el fet que tenim una energia increïble entre nosaltres com el grup, que estem fent moltes coses xules tots junts i que en realitat estem aprofitant de la experiència de tota l'estada, però també m'agrada l'energia que tenim nosaltres amb els nostres professors que han creat un espai molt positiu per nosaltres com estudiants. Sí, tens raó. I sí, és impressionant veure com tenim interessos en comú i com és fàcil aquí fer amistat. Sí. La meva segona pregunta és: quina és la vostra relació amb els seus professors de català de l'estada? Nela, ja has parlat una mica sobre això, però Martina, què penses de la relació amb els professors? La meva relació amb la meva professora de l'estada, l'Anna, va ser molt únic perquè les classes van ser molt divertit i interessants. I pot ser que és una peculiaritat dels professors de català, no sé, perquè també la meva professora d'Itàlia, la meva relació amb la meva professora d'Itàlia és molt xula i, a més, els continguts de les classes van ser molt interessants i molt actuals perquè no afectaven només els llibres, però també pel·lícules i sèries de televisió i coses molt interessants. Sí. I tu, Jordi? Doncs jo estic completament d'acord amb la Martina, perquè també la meva relació amb la meva mestra, l'Anna, va ser molt bo. I és la mestra molt professional, divertida i oberta. I si
si voldria comparar-la amb els meus mestres del meu país, penso que una diferència única és que ella és de Comunitat Valenciana i els meus mestres són, la majoria és txeca, però també els meus mestres a República Txeca són molt divertits, oberts i... I sí, doncs penso que no tinc problemes amb els meus mestres, sí, són molt bònics. Sí. Sí, i jo soc d'altra grupa i el nostre professor Pau, que ha creat un espai acollidor per poder parlar, per poder expressar-nos, que sense tenir vergonya de parlar, que a vegades passa, que a vegades la gent, els estudiants de les llengües tenen vergonya de parlar, per exemple, no pensen que tinguin un nivell bastant de la llengua per expressar-se, i jo puc dir personalment que aquí això no és un problema i és una cosa que m'ha agradat molt de aquesta estada. Tinc la mateixa opinió que tu, que realment el Pau ha creat un espai molt segur per parlar, per fer presentacions orals, i això m'ha agradat molt. Doncs, la tercera pregunta. Quins seran els seus records més importants de l'estada? Martina? Per a mi, segurament, l'ambient humorístic que s'ha desenvolupat entre nosaltres i, sobretot, el taller de memes, que va ser super divertit i vam explicar i parlar d'anècdotes que... van passar en aquests dies i va ser de veritat molt divertit i el meu record més important. Més important, sí. Doncs per a mi, que fruta no és postre. Una anècdota de la residència. És una frase que començàvem a fer servir quan al menjador es van queixar que teníem dos postres per al sopar i havíem de tenir només un postre, però la fruta no és un postre i la majoria de la gent només volia tenir la fruta i també un postre, perquè per esmorzar no hi havia fruta. I per a mi és molt important tenir fruta per esmorzar. Per a mi també. Perquè necessitem energia. I doncs això era la nostra frase. I clar, també la fèiem servir que quan anàvem de festa. I, per exemple, quan hi havia un concert, fèiem un círculo de la gent i vam cridar fruta no és postre, fruta no és postre. Doncs això, sí. Això no oblidaré. Llavors, el teu millor record és sí, com... Sí. Són les bromes que les vam bromes fer també, amb sí, el grup sí, durant sí, la sí, setmana. Sí. I hi havia sí. moltes bromes. Moltes bromes. Tu, Nela? Sí. Com ja he dit, que sóc una persona molt social i la meva experiència preferida és el concert que el meu amic Jordi ja he mencionat, que és el concert d'un grup local d'aquí que es diu News, i era un concert que era part de la trobada de nosaltres amb els nostres professors dels nostres llocs d'origen, i era un concert increïble a un lloc que és Jardí Botànic de la Universitat de València, que té una pinta increïble, i per a mi com la energia del grup, la energia de la banda, que tots junts era molt, molt guai, i que hem fet, com Jordi ha ja dit, com les lemes, que fruta no és postre i que Ramon paga, paga tot. Sí, sí. I sí, era que tota la nit era molt, molt, molt guai. Sí, i a mi, bueno, personalment, els records més importants que tindré després de l'estada són els moments que hem compartit amb tot el grup en general, que han sigut moments realment molt, molt marcats, crec. Sí. Llavors, per acabar el podcast, volíem donar-vos alguns consells. Llavors,
us direm 5 coses que no es podeu perdre de la ciutat de València. En primer lloc, tastar l'orxata i conèixer el procés de cultiu. En segon lloc, anar a llocs locals, com per exemple l'Ubic Cafè. Jo penso que és molt important provar una paella valenciana perquè és un menjador molt típic d'aquí i hi ha moltes varietats d'aquest menjar, doncs prova. Jo diria només aprofitar de la estància, aprofitar de l'estada, fer experiències fora del programa. Per exemple, el nostre grup ha anat una nit a la platja i ha nedat durant la nit i era molt, molt interessant. Sí, també és important conèixer la vida cultural nocturna, que durant l'estiu a València hi ha molt. Nosaltres vam anar a un concert de Maria del Mar Bonet i va ser un moment molt marcant. Llavors, us aconsello fer activitats així. Sí, llavors, això seria més o menys el fi del podcast i l'últim pensament seria, crec que no dubteu. Sí, aneu, no penseu perquè és una experiència que val la pena. Que val la pena. Sí. Aprofiteu de l'estada, aprofiteu de la vida. I no oblidis el barret i el ventall. El ventall, que és important. Sí. València no s'acaba mai. Gràcies, adéu. Gràcies. Bye, bye. Tinc ganes de que ens ho passem bé.